instem des d'Esquerra Unida a l'Ajuntament a que doni una ajuda a les dones operades de càncer per a les piscines. La piscina pot ajudar a millorar la qualitat de vida de les pacients operades de càncer de mama i aquesta proposta té com a objectiu la rehabilitació i la prevenció de l'edema limfàtic o linfoedema en dones intervingudes de càncer de mama. Això és el que podem patir les dones després d'una mastectomia. Si notem que amb el temps el braç de la mateixa banda presenta una sèrie de canvis com pèrdua de mobilitat, enduriment, inflamació i fins i tot dolor, doncs la piscina pot ajudar a aquest tractament. La majoria de les dones es van adaptant a poc a la seva malaltia, però de vegades resulta difícil trobar forces per a seguir endavant i l'Ajuntament ahí pot tindre un paper important. Una manera de recolzar i actuar amb voluntat contra el càncer és prendre iniciatives que incidisquen en la prevenció, informació, conscienciació del càncer, així com la rehabilitació de les persones que estan patint aquesta malaltia. De fet, la piscina, segons molts fisioterapeutes, és un bon remei. Per aquesta raó, els membres d'aquest grup veiem necessari que s'estableixin unes ajudes segons els paràmetres de progressivitat depenent de la renda amb les piscines de Xàtiva i s'insta l'Ajuntament de Xàtiva a tenir gestos al respecte. Una vegada més, considerem que des de la corporació cal recolzar aquestes iniciatives tan concretes. ¿Algún problema en la urgencia? No. ¿Unanimidad? Unanimidad. Pues, hacemos el debate.